Hola! Hola, hola, com esteu? Què fem? Quant de temps? Ei, tornes aquí. El tarotista sofista! Oli! Yeah! Bueno, primer que res, vaig a limpiar les energies, que ha passat molt de temps des que no feia una lectura en Vatros, perquè n'he fet per a mi i per a altra gent, però no així. Bueno, me fa goig tornar a continuar-ho, per a no deixar-ho del tot, vale? Però ho faré molt més remotament, no crec que ho faci sovint. Primer que res, començaré en aquestes cartes per a veure l'energia en general, vale? I després farem una opció, cadascú, si vol, o les tres, aquí estan, vale? Està noves adquisicions que hi ha del Renaixement de Tortosa, que vaig anar i vaig trobar aquestes mega cartes, que no són res de l'altre món, però bueno, m'agraden per l'estil. Un és el de Tarot's Wonderland, que vol dir el País de les Meravelles, en Alicia, i l'altre és Universal Celtic Tarot, del Celta, i l'altre és The Little Prince, el Principito. Bueno, ja veurem què ens diuen, vale? Ja triarem. Ara primer que res faré això, d'aquestes cartes, i escorrellem mirant-ho. Diuen que porta mala sort, però no ho crec. Més que res és perquè pareix que estigués dirigint tu, quan en realitat t'ha de dirigir la divinitat, les guies, vale? Això sempre sabeu que nosaltres som canals d'informació i vull dir, qualsevol tarotista sabrà que el que fa està bé perquè fa amb bones intencions i sempre ho busquem seguint la guia dels nostres mestres, dels nostres guies espirituals, antepassats, cadascú el seu, vale? Els seus. En el meu cas, per mi jo entenc que qui em guia és Déu, sigui en la forma que sigui, en la forma correcta cada dia, saps? A vegades pot ser Déu una planta, un animal, perquè és el significat que et dona, no? És l'amor, en general. Sempre serà l'amor, però l'amor pot tenir moltes formes. Vale, posem així, a veure com us diu en general l'energia per a vosaltres. Vale. Posem este. Així. No sé. No sé per què ho faig així, però ho he fet així. A veure. Una torre, vale. Algo s'ha de destruir, a veure què serà. Jo per començar he començat a fer aquí unes barbaritats de canviar les coses perquè m'agrada més així, que ho trobo més organitzat per a mirar-ho entre vosaltres i per a mi, quan ho veig, veig més ordenat tot. Ai, la torre vol dir una destrucció. Què se destrueix? Anem a veure. Aquí diu l'estrella, que es destrueix que l'estrella no serà. Vol dir que es destrueix allò que impedeix l'estrella. Se destrueix allò que impedia la sanació. Se destrueix tot allò que no ets tu. Se destrueix l'ego, més limitant. L'ego que te fa no ser tu mateix. No veure les coses com les veiem tots, saps? És com dir... Jo tinc la meva perspectiva i és la que defenso i m'enroco aquí i no hi ha res més. Pues ara això se destrueix. És com que si ets una persona molt rígida, ara has passat a ser el contrari. Ets més flexible, ets més tolerant i això fa que pugues arribar més lluny, vale? Els teus èxits i propòsits. Te se destrueix tot allò que no podies continuar arrastrant per al teu èxit, per al teu futur. El present, viure'l en plena satisfacció. Aquesta és l'energia i és referència a la salut especialment, perquè aquesta sempre em refereix a la meva inversió, que és la salut, els passos que dones endavant. Totes les teves inversions van lligades a la salut i per això creixes com a persona. És molt bonica l'energia d'avui. Veus? Està la mort, perquè vol dir sempre el renaixement, no? A partir de la mort tu renaixes com a una persona perquè has soltat tot allò que havies de soltar. Te surt molt la idea de canvis per a bé, ¿vale? I al final què mos queda? Pues un entusiasme, tenir Déu en nosaltres. Entusiasme vol dir aquell que té Déu en si mateix, ¿vale? I així estem fent aquesta lectura, encara que paregui que no, però jo estic entusiasmat, perquè és veritat que a vegades pareixo molt monòton, però sí que trobo que moltes vegades és perquè vull controlar les coses, vull estar més pautat, més... ¿vale?
i sempre tinc aquesta manera de ser. Però el meu interior és, és el carro, ¿vale? Va avançant, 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 no para, no para, no para. Espero que per a vosaltres també. Vaig sempre en noves perspectives, noves mires, noves altures, en entusiasme. Vale. Pues ara sabent esta lectura, esta resultat, mos seguim en entusiasme en el tarot d'Alícia, de les meravilles. A veure. Aquesta carta pot ser el significat que s'ha quedat aquí. La primera opció me parla de la força, de la strength, la força. Aquí és la carta 8. I és molt bonica sempre la força. No només perquè és útil, sinó perquè es refereix a la compassió. És una força que et surt del cor, no et surt dels músculs necessàriament. No tots els músculs, per almenys, és el cor. Ai. Yeah. El cèrvol, com l'atrapa i el que fa és abraçar-lo per a sentir-se segura. Abracem la nostra innocència, el nostre ser interior, el nostre xiquet interior també. Perquè així és com ens sentim segurs davant de tota la foscor, entremig de tota aquesta confusió. Aquí el que veig és que una persona s'ha sentit molt confosa i vol sentir-se més lliure, saps? En aquest entusiasme soltar les preocupacions, les coses que l'envolten, que són fosques, tot això vol allunyar-se i entrar al seu país de les meravelles. Aquí hi ha dos que volen sortir. Mira, este és el 8 de copes, que vol dir abandonar algo. Justament és abandonar esta foscor. Abandonar un lloc per a seguir el teu camí. Hi ha un porquet. Pues és això. Abandonar-ho tot per a seguir en força el teu camí, en decisió. I aquesta és l'estrella, altra vegada. L'estrella vol dir la curació, la sanació, o sigui, tornem a estar en el mateix missatge de dalt. La primera opció vol dir que tu tens la força per abandonar aquelles coses que et fan mal i seguir la teva estrella, el teu èxit, la teva llum, la teva salut. M'han sortit dos més. La mort altra vegada, bueno, no parem de sortir repetides, està l'estrella, aquí torna a estar la mort. Pues bueno, va molt en consonància en el primer missatge, no? Estem jo tornat el mateix. Soltar allò que no et permet l'èxit, que no et permet la salut, ¿vale? Siguen situacions, siguen coses teues, però al final està descansant en tu mateixa, en la plenitud dels dies, el 10 de pentacles. Veus? És Alícia que està dormint plàcidament, somiant tot el que ha viscut. Però és que aquestes cartes me surten molt realistes. Si t'hi fixes, totes són bastant plausibles dintre del món d'Alícia. No són barbaritats, no estàs vivint una cosa traumàtica, no, estàs curant tot el que has patit. I és una situació que et passa al dia a dia. És sempre per a bé. I en el quotidià, no té més. Vale? I sempre estaràs descansant si vas soltant, purificant, netejant i et trobes a gust en tu mateixa. Vale, anem a mirar la segona opció, vale? Seguim en la mateixa energia de sanació, perquè similar a la primera opció, perquè tu pots escoltar-les totes, les opcions. Però bueno. A veure, este és el Celta, vale? Anem a veure què ens diu este. Perquè a vegades poden dir coses molt diferents. A veure, me surt el primer el rei de copes, a la base. Que això potser és que ho he mirat abans, no vol dir res perquè no m'he barrejat. Però venim d'un passat que el que busquem és estabilitat emocional, vale? Rebre les benediccions que ens dona Déu. A veure. Estan els braços oberts per a ser més receptius. Aquí em surt més la idea de, però no me ve més la imatge de ser realment un xaman o un canal per a algú o per a la felicitat sencera de tothom, la plenitud. Sí. Mira, surt... Ui, quina gràcia, pues jo ho he barallat bastant, no? No sé. Surt el dimoni, que sempre vol dir, en aquest cas, com que està amarrat a la llengua, vol dir les nostres paraules poden fer que no puguem soltar
tot el que hem de soltar. A vegades no és només el que fem, sinó el que diem el que ens atrapa en un món de pessimisme, de dificultats, de criticar l'altre abans de creure'ns a nosaltres, no? La palla de l'altre abans de la viga nostra. I aquí és ser així. Hem de ser més, com dia jo, estables emocionalment i buscar rebre allò que donem. Per tant, fer el millor possible per a que tothom es senti a gust en la nostra presència. I aquí, a veure, anem seguint. Aquí diu l'emperadriu, perdó, la sacerdotessa. És que no sé per què me sona més com a emperadriu de la nit. Però bueno. Al tindre aquestes gurulles, o com se diguen en català. Vol dir que tu tens la intuïció ja capaç per a manejar, per a transformar el que et va fa mal, les teves sombres. Tu pots transmutar això i ser com aquesta persona, com este rei de copes, ¿vale? I finalment el carro que sortia abans en esta, que tens aquí, el mateix aquí. Surten molt paregudes tot el rato. Pues sí, vol dir això, que tens la capacitat d'avançar, ¿vale? De desfer-te de totes aquestes coses que no et van bé, del dimoni. Tot això tu ho trenques i saps que tu no ets així, que ets una persona menys egoista del que et penses o del que t'han pogut dir altres, perquè t'han donat este paper, però realment tu saps que ets empàtica, que pots ficar-te en el país dels altres i que tens a Déu en tu. I en esta força de l'amor pots avançar i arribar a les teves metes. Una de les metes és esta, el 3 de copes, que vol dir l'harmonia. La resolució de tots els conflictes i problemes, pues, la purificació també del teu ADN. Fixa't que aquí hi ha ADN ocult, que és com una part de tu que no mostres perquè encara falta temps o depuració de les cèl·lules, però també a nivell mental no són neurones sinó elements atòmics, no, com diria, proporcions de... és difícil de dir així, espirituals entre l'esperit, entre la ment. És l'equilibri entre la ment, l'espiritual i el corporal, ¿vale? Aquestes tres juntes en equilibri. I això és el que et fa que el teu cos se regenere. I la ment i tot, ¿vale? Un esperit pur, en aquest sentit. Molt bonic, molt bonica lectura. A veure què més diuen les altres opcions, la del Principito. Vale. A veure, tercera opció, i ho deixem per aquí, que no cal fer-ho més llarg, de moment. Bueno, fer una lectura final. A veure, ups, això és massa. Espera, quina es queda? 2? No, però aquestes no estan prou barallades. Conteu-me alguna cosa en els comentaris, feu-me algun like o alguna història per a que puguem avançant, perquè jo veig que hi ha gent que els agrada això, i en català no hi ha molts que ho feien això en el tarot, no, és algo diferent. Si em voleu apoyar només cal que em fiqueu un like i algun comentari. Si us fa goig dir-me què vos sembla, què podria millorar, com vos agradaria que ho encarés, si vos agrada que seguís fent lectures d'este estil, o si no ensenyar-vos les cartes de Sakura, que també les tinc aquí, en les de clau que també estan allà detrás, o els poemes que els tinc per allà. Bé, a veure què ens diu aquesta tercera opció. Jo és que soc molt dolent barallant i no vull fer-les patir a les cartes, saps? És com dir tranquil, que ja vendran, saps? És com dir, no saps, així espatllat. I no busco forçar-les ni físicament ni energèticament. Llavors, deixo la ment en blanc normalment quan barallo. No penso ni tan sols en els guies. A veure, aquestes dos. Ai, aquí hi ha dos que s'han quedat, no sé què he fet. Aquí hi ha dos que s'han volgut aixecar. A veure, les miraré. Vale, altra vegada en el mateix tema. O almenys pareix que partim... Ai, què estic fent? Aquí partim d'estes dos, que el 8 de copes ja sortia abans en Alicia, no? La primera és aquesta d'aquí.
és el 8 de copes, que vol dir l'abandonament d'algo. L'abandonament de... És com... No és tant la torre, perquè la torre és més com forçat, que t'han hagut de forçar que tu et centres en la salut. Aquí és que tu decideixes abandonar algo per anar en algo millor. És com dir, me renuncio a un bé menor per arribar al bé major, saps? És algo així. I en aquest cas el bé major és el 3 de copes altra vegada. Quina mania en la purificació aquí. La purificació està en les copes aquí en el pou, veieu? En la guineu. I se refereix a la celebració, a estar contents per haver arribat a algo bo, a trobar aigua en aquest cas, no? Com que estaven assedegats, amb molta set, i ara pues, estan saciats. I això és el que busquem, una font de salut, que és el nostre propi DNA, ADN, vull dir, arreglat, diguéssim, purificat, però també en connexió a tots nosaltres. Connexió a tots nosaltres. Bueno, un despertar col·lectiu, potser estem parlant, però a nivell corporal, directament. A veure. Rei de vares. Surt la serp aquí, perquè les vares aquí estan simbolitzades per la serp, que és una mica la il·luminació, el que et porta a la il·luminació. Que... Sí, és un despertar, això, col·lectiu... No sé si és col·lectiu, però és de la vostra comunitat. Aquí diu 2 de pentàculs, que són els 2 d'oros, que se refereix a un intercanvi o per almenys una... Aquí en la imatge me surt més la idea de viatge. Per aire, clar. Però és més que res tindre les eines per a poder arribar a bon port en els teus projectes, saps? L'equilibri, per exemple, dels diferents escenaris. Aquí surt la imatge de la boa que està dins del... No és la boa, és un elefant que està dins del sombrero. O que no era un sombrero tampoc, que era una boa, vull dir. Bueno, és igual. És com que el projecte que tu tens el fas formal, el fas... No? El que estàs planificat el tens fet, aplicat. Fas realitat el teu somni. Este surt d'invers, ni no sol ficar casetes inverses, però bueno. Aquí no, però bueno, és igual. Este surt el 6 de vares, que representa un que ho ha solucionat, però aquí et diu que encara has de solucionar alguna cosa, perquè es veu que no l'èxit tardarà en aparèixer. Esta estrella, aquí, a mi se presenta a una estrella materialitzada, que no està de futur, està al present. Pues aquí en realitat t'està parlant de que al present no tens l'èxit perquè et falta apreciar la teua pròpia innocència. Allò que et dia del Déu interior, de que tu estiguessis satisfet en tu mateixa, compassiu o compassiva, però també en tu, no en els altres. Aquí es refereix a com l'ovelleta que se sent pura, doncs això hauries de ser tu, no? Sentir-te així. Perquè tu ja ho ets, per lo que veig, però no te sents així perquè has tingut molts fracassos, molts errors, moltes culpes, potser t'has ficat al cap, però això no t'ha d'impedir sentir-te una criatura divina, com aquí diu, perquè és així, o sigui, ets una persona molt bona, tal qual partint de la lectura, sí. Potser altres persones han sigut més materialistes, t'han volgut condicionar en aquest aspecte, a tenir èxit material, però tu busques un tipus d'èxit diferent. És una estrella més espiritual. Vaig a llegir més, 2 més, potser. Les de copes, clar, és l'espiritual. I el loco, que bonic. Bueno, ja les ensenyo. Les de copes vol dir la puresa de la rosa, no? És la bellesa. Tu busques aquesta idea, la bellesa interior. El valor de ser persona com cal, no? El full vol dir el loco, però és un loco que no trepitja el que li importa, sinó que sabent el que val pot començar a volar la seva ànima. A mi m'està parlant també d'un viatge astral, però no sé, perquè tampoc no sé molt d'això. En esta lectura pareix que parla d'algo així, com per a reunir-te en una comunitat, no en una persona particular, però sí en este despertar col·lectiu. No sé. Bueno, anem a mirar alguna més, ja per acabar, a veure què trobo. Perquè el que dic que és el que m'apareix, però no sé fins a quin punt és així o s'ha de comprovar encara, no? A veure, mirarem per acabar.
Va. Sí, va, anem a fer les de Sakura, que me fa goig. Que ha sigut una lectura bonica. Si hagués sigut més dolenta, hagués agafat les altres de Sakura, que són les de Clou, que és més fosc. Però aquestes són les boniques. Bueno, boniques. Les dolces, les de Sakura mateix, que va transformar. Sí? Que xulo. Bonic. Vale, va, anem a mirar a veure què diuen. Per a barrejar, que no les faig servir molt últimament. Ai, què he fet? Espera, com està fet això? Estan invertides i rectes? O tot, com està fet? Ui, ara no sé què he fet. Però normalment les deixo totes iguales. Sí, no és així. No, tampoc. No ho entenc. Va, no sé com estan, ja sortiran com vulguin. Perquè normalment no les fico invertides, però ara no sé què he fet. Si surt invertit és per alguna cosa. Jo normalment, a no ser que no es vegi que es pugui invertir, que siguen... Sí que llegeixo invertits normalment, perquè donen més informació i a vegades les dolentes, per exemple les negatives, no s'han dit si són piques, espases, doncs si estan invertides vol dir que o no passarà allò o passarà en menor mesura o que passarà el contrari, que és algo bo, no? Per tant, no sempre és dolent que estigui invertit, però sempre vol dir una mica uns endarreriments en els assumptes. Però ara un missatge final per a totes les lectures. The fight, mira, estem parlant. The fight, la lluita acaba en el sentit de que no et caldrà estar lluitant molt més, perquè quan un ja és molt fort no li cal demostrar lo fort que és, no ha de lluitar, senzillament fluix, saps? És com... La lluita ja t'ha vingut al passat en la torre, ara al present ja comença a ser la sanació, el que fas, saps? I en la sanació ja no lluites, el que fas és transmutar, estàs mirant el teva foscor, però no has de lluitar en la foscor, l'has de comprendre, l'has de dignificar també una mica, saps? No és només dir, ai no, jo soc tot llum, això no és, perquè estaria sempre lluitant contra la foscor. Tu ets llum, tu ets foscor, però aquesta foscor que tu ets no l'has de transmutar en llum, el que has de fer és comprendre-la per a que et servisca també per a la llum, saps? Ella mateixa, llavors no lluites. Totes les circumstàncies que són fosques, allò com estava Alicia, per exemple, pues en la força, que té molt bona en aquesta carta, no et caldrà en el futur, en proper, no et caldrà estar força més que res perquè vull dir, no és que no et caldrà utilitzar-la, però no et caldrà preocupar-te d'esta força, desenvolupar-la, perquè arribarà un punt en què la força serà despertada a plenitud en això que et dia de l'ADN, del 3 de copes. Hauràs despertat una força interior que no serà lluitar, això vull dir, saps? Aquesta força que tu tenies que era de lluitar no et caldrà, serà llum i foscor a la part, com a que podràs deixar de banda tots els problemes d'una manera molt més fàcil, sense tant de conflicte, i no tornaràs a aquest estat de lluita. Si te preguntes, però això serà un moment, serà un temps, no, realment surt invertit també perquè crec que ja estan totes invertides o no sé. Bé, la qüestió és que el missatge està clar, si no, no sortiria. No tornaràs a l'estat de lluita. És un canvi per a sempre. És un canvi d'una mort. És entusiasme, és tornar a estar connectat en Déu, en la divinitat, com li vulguis dir, en la terra també, perquè de la terra també pot ser l'amor que necessites. És tornar a un estat que ja no és com el que has viscut fins ara, sinó des de la font, des del moment en què estaves en Déu, tot bé, tots feliços i en harmonia. Vale? I prou, no hi haurà més
tristeses, com aquí diu. No et sentiràs que el mal ha tingut un efecte massa radical en tu. Serà lo normal, serà algo que ja no caldrà. L'Ultimate Editor Race ha esborrat tot el patiment. Però com està invertida també m'està dient que el fet de que no hi hagi ara tristesa no vol dir que en el passat no hi hagi hagut. No et cal renegar de res. Tot ha sigut per major bé. I en este major bé, en aquesta voluntat de que tot sigui per a millor, perquè ara està molt bé, però encara podem estar millor, pues jo crec que me despedixo ja de tots vosaltres, ¿vale? I res més. Moltes gràcies per tot. Sigueu feliços, busqueu el vostre camí. Este seria el resum. Per a la sanació, per a la salut, per a la plenitud. En cos, ànima, ment. Perquè se ve, vindrà un gran despertar de la consciència també. Perquè ens adonarem compte de tot allò que ens ha estat lastrant, que ens ha estat fent una càrrega que nosaltres ens pensàvem que no podríem suportar i en efecte pues, no caldrà suportar-la, ens podrem allunyar d'això i viure el nostre camí. Gràcies, que vagi molt bé. Adeu.